Sí, hola, hola, hola. Voleu fer paradetes per mirar-les i tal, sense problema. Això no és res, no? S'ha tacat el bus? Sí, això és del bus. Vale. Ens veiem els dos? Sí, Perfecte. talleu és bona. Bona tarda, Rixat. Avui... Espera, no comença com No volia. passa res. No, no, Tres no. tomas falsas. Sí, sí, sí. I jo sé de què va esto, també. O sigui que és un problema. Vinga. Bona tarda. Avui ens trobem a l'Olimpia, on el Sens Inclusiu ha jugat la primera jornada d'aquest 2022. I avui ens trobem amb Eric Sack, perquè ens expliqui com ha anat. Primer començarem preguntant com t'ha anat aquesta tornada als partits i si els jugadors han rendit com s'esperava després dels entrenos anteriors. Pues como siempre, la vuelta a los partidos es algo emocionante. Siempre... Espera. ¡Gol! Gol. 0-2! 0-2. Uau, vinga! Que no me podía concentrar si está aquí el Miquel celebrant un gol, tio, de Ara, Sabadell. espera, que s'ha apagat amb l'emoció. Espera. Bueno, ahora tomas falsas pueden retallar. Sí, i tant, mira, ja està. Perfecto. Si queréis entro directamente con la respuesta, ¿eh? Ah, sí. No, Como queráis. vale.